radiotelevisió pública perquè necessitem, ens mereixem i tenim dret a tindre una televisió pública en valencià i en qualitat. Per als actors valencians és molt important que existisca una televisió valenciana perquè és un poc la finestra on nosaltres podem mostrar els nostres treballs i fer ficció en valencià. El poble valencià mereix tindre una televisió autonòmica i estem a tope replegant signatures i jo crec que anem a aconseguir-ho. Per a nosaltres és vital i per això els actors i les actrius estem a tope en la ILP. Jo pense que sí, estem així en el mercat per a replegar firmes. Anem a replegar. Anem a replegar. Jo per allà. Va.